És diumenge i som al Pla de Lledoners. Aquí davant, darrere aquests murs, hi ha els 7 presos polítics catalans, 7 homes innocents. Al nostre darrere va arribant la gent, que com cada dia ve a fer-los costat. Primer pla, Vilassar de Mar, que sempre també contínuament fan actes a la plaça Major de Vilassar de Mar, però avui hem vingut també amb el càmera per enregistrar Música per la Llibertat. I també tenim un canal de televisió, una agenda, una televisió holandesa, que estan aquí, importantíssim el que us explicaré ara, és aquesta gent que veieu amb 2 càmeres professionals entremig de nosaltres. Crec que quan us expliqui el que estan fent encara els aplaudireu més, perquè en temps de les seves vacances han vingut voluntàriament a Catalunya a gravar per Internacional per donar peu al conflicte català i poder-ho explicar en un gran documental que faran a les millors cadenes d'Holanda. Per tant, volen precisament explicar la veritat de tot el que està passant. Al Tribunal Suprem espanyol no hi ha un altre camí que aquest crit. Absolució! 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 Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Presos polítics! Bona nit! Turull! Bona nit! Oriol! Bona nit, Jordi Cuixart. Bona nit, Jordi Sánchez. Bona nit, Joaquim.
Bona nit, Raül. Bona nit, Rull. Bona nit, Carme. Bona nit, Dolors. Us volem a casa. Absolució. Bona nit, el Joan, bona nit. Bona nit. Joan, quants dies portes aquí? Doncs sumant la primera etapa que van estar aquí i ara, més de 290 nits. Es diu molt ràpid, dia rere dia suma un dia o es resta un dia, com jo dic, perquè sempre que vinc aquí dic un dia menys. Bé, més deu costar estar tancat, per tant, per ells el que sigui. Se'm va ocórrer perquè el 4 de juliol de l'any passat, el 2018, quan van arribar els presos polítics aquí a la presó de Lledoners, vaig venir amb amics i vaig començar a cridar, fruit de la impotència que tenia en aquell moment, vaig començar a cridar consignes de llibertat, d'independència, i presos comuns que hi havia aquí a la presó em van respondre. I en aquell moment va ser quan vaig entendre que em sentien i jo els sentia i que m'estava comunicant amb ells. I màgicament va entrar al meu cap la idea i vaig dir vindré cada nit i els diré bona nit. Estic vivint aquests moments amb molta emoció pel que estem fent, per la mobilització de la gent que no s'atura, amb esperança pel que pugui venir i arribar i pel que el poder del poble puguem aconseguir, perquè des de l'1 d'octubre ens vam conjurar d'una manera com a poble que crec que encara perdura, tot i les diferències polítiques que de tant en tant surten, la manera com ens vam conjurar com a poble encara segueix i a partir d'ara, doncs, sigui quina sigui la sentència, si és condemnatòria, si és un dia de condemna serà igual d'injust que 10 anys. Per tant, sigui quina sigui la condemna, ens hem de mobilitzar i no acceptar-la en cap moment, perquè l'única sentència possible és l'absolució. Moltes gràcies a la gent de Vilassar, molta força també per tota la feina que feu. Seguiu endavant amb el que esteu fent, perquè són aquests petits granets de sorra els que ens estan fent construir com a república i com a poble. Que no falleu i visca Catalunya lliure. Aquí tenim el Haik i la Feliç, que venen des d'Holanda i els volíem preguntar què fan dos càmeres. Sou d'una televisió holandesa? Què feu aquí? Què significa tot això per vosaltres des d'Holanda? Bueno, hacemos un documental sobre la cuestión catalana, ¿no? Es una trampa que pasa. Y queremos dar más atención y también explicación al pueblo holandés, a los holandeses, porque no entienden qué quieren los catalanes. Sì, perché hi ha molta indifferenza e ignoranza sulla questione catalana ed sta diventando un problema crescente, perché è un problema che la violazione dei diritti umani in Catalunya è una cosa che concerns, che concerne, che tocca a tutto il mondo, specialmente ovviamente in Europa. Cal svegliare, wakker maken. Come? Cal informare un pubblico, per nosaltres un pubblico olandese, della necessità di informarsi e di diventare attivo, che era metà italiano, mi dispiace. Jordi, un comiat. Bé, moltes gràcies a la gent de Vilassar per continuar actius com esteu sempre i fins i tot fer l'esforç de venir a Lledoners, perquè la gent que veniu fent quilòmetres per la carretera, vosaltres, gent de molts indrets de Catalunya, això és el que ens manté vius. I escolteu, per tota la gent, informació important. Dóna la sensació ara que els partits van per una banda, les entitats van per una altra,
que el poble també sembla que els hi costi activar-se i sembla que faltaria una mica d'informació de què cal fer. Penseu el dia que van arribar les urnes. Ningú confiava que arribarien les urnes quan són un poble que estem acostumats a no guardar cap secret, però en canvi les urnes vam guardar molt bé els secrets fins que van arribar i tothom estava emocionats. Per tant, només puc dir, sabeu per què van arribar les urnes? Perquè som un poble de boletaires. I els boletaires, abans d'explicar on tenen la llaneguera, es deixen matar, me cago en dena. Per tant, hi ha boletaires treballant pel procés. Aviat tindreu informació. Moltes gràcies i força Vilassar. Guanyarem. I escolteu-me bé, si portar un nas de pallasso és delicte, tots, però tots, som delinqüents. Ens acostem a la presó Puig de les Basses, on hi ha engarjolada la consellera Dolors Bassa. Cada divendres s'hi aplega força gent per mostrar-li el seu suport. Organitzen actes i s'hi queden a sopar. Avui hi ha una trobada de colles geganteres de l'Empordà. La colla gegantera de Torroella de Montgrí. També han vingut la colla de Viladamat. Hem vist també els rajolers de Vilafant. Una representació de la colla de Vilajuïga. I per últim tenim el drac de Vilaür. Nosaltres la Montse Bassa, germana de la Dolors. Montse, ens dius alguna cosa per la gent de Vilassar? Com estàs vivint tot això d'aquests dies? Hola, bon vespre, gent de Vilassar. Jo us agraeixo, ja sentiu que avui heu enganxat un dia que hi ha molta xerinola aquí darrere. Jo és que agraeixo el suport que és setmana darrere setmana, no sé si se sent bé amb la... Cada divendres la gent de la comissió del Puig de les Basses s'ho treballen moltíssim i és espectacular perquè des que la Dolors ha tornat aquí al Puig no hem tingut ni una sola setmana que no hi hagués moltíssima gent. El que és molt bonic és que aquest suport és el que ens ajuda als familiars a poder portar bé aquest tema de la repressió. Sense aquest suport jo crec que nosaltres no seríem capaços ni d'estar ferms per poder entrar dins la presó. Jo aquest matí mateix he estat amb la Dolors, he pogut venir-la a visitar i evidentment els nervis hi són, la sentència està a punt de caure i no és fàcil per ella pensar quin futur li espera, però la fermesa que tenen és tan gran i tan increïble que quan jo surto de veure-la, la ràbia que sento la gestiono amb acció, perquè no podem decebre'ls. Els veig a tots els presos molt ferms, el dia 30 també aniré a veure la Carme, la gent de Lledoners també estan molt i molt forts i la resposta nostra ha de ser contundent com és la fermesa que ells tenen dins la presó. Moltes gràcies pel vostre suport. Abans de sopar, la gent enfila carretera avall per anar a trobar un petit corriol que rodeja la presó. Aquest corriol ens porta fins a un punt des d'on la Dolors ens pot sentir des de la seva cel·la. Uns quants. Arribem fins allà, eh? Sí, baixeu fins aquí. Fins ara. Fins aquí. Ens aparem? Fins a baix. Vine aquí. Punyetera casualitat, això funciona. Està aguantant. La mare deia que a partir dels 12. Ah, molt bé.
Arribem a la presó de Mas Enric. És 23 de setembre i avui fa 18 mesos que la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, hi està empresonada. Diferents col·lectius venen fins aquí per fer-li costat. Avui, com cada dia 23 de cada mes, es fa un acte de la campanya Cap dona a l'oblit. Moltes gràcies a un grupet de voluntaris de la presó de Lledoners, que també estan aquí entre nosaltres. Moltes gràcies als escamots catalans, moltes gràcies. A les dones que han vingut, a les dones de Vilassar de Mar, moltes gràcies. Moltes gràcies al voluntari Jorge, que ja sabeu que és la persona que va fer uns quants quilòmetres fins a arribar a Waterloo, uns quants quilòmetres en vaga de fam, i el tenim aquí present. Moltes gràcies a la representant que tenim entre nosaltres, que sempre la tenim, sempre els tenim a punt de donar-nos un cop de mà i d'oferir la seva saviesa i el seu ofici. Moltes gràcies a Juristes per la República. Havien passat dues coses per mi molt importants. Hi ha la detenció d'aquestes persones, dels CDRs, acusant-les de terrorisme amb coses que qualsevol de nosaltres podem tenir a casa. Per tant, tots són potencialment terroristes. I l'altra cosa que ha passat és el naixement del fill d'en Jordi Cuixart. Jo el que sí que tinc clar és que les detencions ens han de servir per despertar-nos. Si fins aquests dies hi havia molta gent que estava desencisada, estava desorientada i estava indignada, tant amb els nostres com amb els de fora, això ens ha de... i estava desencantada de dir, doncs ja tiro la tovallola. Jo crec que això ens ha de fer servir per despertar i agafar l'empenta necessària per sortir als carrers altra vegada. Només volem estar a l'exili per utilitzar tots els micròfons, totes les càmeres de televisió, qualsevol conferència, qualsevol fòrum, on puguem anar i explicar la situació. I jo, de veritat, sempre utilitzo, no per menysprear cap de les altres, però sempre utilitzo que com poden permetre que la presidenta d'un Parlament democràtic, escollida democràticament, porti gairebé 2 anys a la presó per permetre una sessió de diàleg. I sempre dic que potser el govern érem tots molt dolents, si ens ho mereixem. Però una presidenta d'un Parlament pot estar empresonada 2 anys per permetre un debat, i aquí és quan a l'estranger, a nivell internacional, tothom s'esgarrifa moltíssim. No entra a cap aquest nivell de repressió i aquest nivell de manipulació de la veritat. Per tant, traspassant els murs, traspassant les reixes de ferro, traspassant els obstacles físics que potser ens separen a tots plegats, us envio el més fort dels agraïments i us agraeixo el que feu i sobretot que les dones no caiguin mai a l'oblit. Una forta abraçada i fins aviat. Dues petites coses. Una, sobretot per la gent jove, no tingueu por. No tingueu por. El dia 1 d'octubre del 2017, el dia 1 d'octubre, al meu poble, després de tot el que va passar, a mi em van tirar a terra i es creu que tiren l'alcalde a terra, però la que va rebre fort en violència va ser la pobra gent, la gent pacífica que estava a terra asseguda. I a la tarda, sense ni dins-ho, a les 5 ens vam trobar tots a la sala de plens de l'Ajuntament perquè la gent tenia necessitat de compartir. I la primera cosa que vaig dir, sobretot a la gent jove, és aquesta. No tingueu por. I l'altra cosa, però la sensació que tinc i que us vull transmetre és que jo crec que si ens conjurem perquè mentre es quedi una sola vulneració de drets civils i polítics, una sola vulneració de drets humans, nosaltres seguim lluitant, evidentment som imparables i no hi ha cap estat que pugui acabar amb tot això. El que cal és que sentim ben endins que les vulneracions de drets civils i polítics, de vulneracions de drets humans,
avui els hi toquen alguns i algunes, demà ens poden tocar a nosaltres i que val la pena seguir lluitant perquè el país, els barris, els carrers, els pobles, les ciutats, la gent mereix viure en una societat en la que no hi hagi aquestes vulneracions sistemàtiques. Tenim amb nosaltres la Montse Puigdemont, la germana del nostre president legítim. Montse, com esteu vivint tot això? Com està el Carles? Explica'ns una mica. Bé, a veure, la veritat és que ell està fort, com la majoria dels exiliats i empresonats, o sigui, totes les persones represaliades estan fortes, seguint endavant, i com a família, evidentment, que és una situació com molt rara, no? Evidentment que és una situació complicada, però per contra també veus la reacció de la gent, amb la qual això fa que et sentis orgullós del poble que tenim, no? Vull dir, que tiri endavant, que no defalleixi mai, malgrat els disgustos que estem tinguent o les desil·lusions, sempre hi és la gent, no? I això realment et reconforta moltíssim. Molt bé, això que ens expliques és per un documental que estem fent la gent de Vilassar de Mar i des de Vilassar de Mar et volem transmetre tot el nostre recolzament i que li transpassis a en Carles una abraçada molt forta de part nostra. Molt bé, doncs ho faré, com totes les abraçades que m'arriben d'arreu, i segur que estarà molt content, i també una abraçada a tota la gent de Vilassar, que no pareu mai. Moltíssimes gràcies. El manifest diu així: des de Dones per la República volem evitar que les dones represaliades quedin silenciades, invisibilitzades i continuïn injustament empresonades i exiliades. Exigim l'anul·lació del judici al Tribunal Suprem i de tota la resta d'actuacions relacionades amb la causa general contra l'independentisme. Persistirem per aconseguir la independència i treballarem per fer realitat la República Catalana que volem, l'única via, a hores d'ara, per aturar la repressió i la vulneració de drets i per aconseguir la llibertat de tots els companys i companyes represaliades. Volem viure en llibertat, lliures de violència, en una terra lliure d'homes i dones lliures. No us deixarem soles, us volem a casa lliures, cap dona amb l'oblit. T'estimem, Carme!